Avui ens hem apropat fins al local d'Esquerra Republicana de Catalunya a Tarragona, a la part baixa de la ciutat, concretament al carrer Reial, per parlar amb Pau Ricomà. Ell és l'alcaldable a la ciutat de Tarragona d'Esquerra i li hem fet el test que li hem fet als candidats. El seu racó preferit, Pau, gràcies per acollir-nos, per ser aquí al local. Moltes gràcies a vosaltres i és casa vostra. Moltes gràcies, Pau. El teu lloc preferit, racó preferit de Tarragona, em sembla que té molt a veure amb una vinculació molt teva, que és el món casteller, pot ser? Crec que és fàcil d'endevinar, crec que qualsevol casteller de Tarragona el triaria. Doncs, si voleu saber quin és el racó preferit de Pau Ricomà, l'alcaldable d'Esquerra Republicana de Catalunya a Tarragona, podeu escoltar el test que li hem fet, com ho hem fet amb els altres candidats. Entreu a la pàgina web rctjn.cat i allí podreu saber què és el que ens ha dit Pau Ricomà. I deixeu-vos l'aplicació Ràdio Ciutat Tarragona, ja està. Doncs això, us baixeu l'aplicació i així també l'aplicació del mòbil ho tindreu. Gràcies al Pau Ricomà, el test a rctjn.cat.